El mite de la taverna és una explicació al·legòrica de la situació en què es troba l'ésser humà respecte al coneixement. Afirma l'existència de dos mons. El món sensible, conegut a través dels sentits, i el món de les idees, tan sols abastable a través de la raó. Tu de què fas? De llebre. De llebre. I tu? De tortuga. De què? De tortuga. Com? De tortuga. No, Tortuga. és que no... Tortuga. I tu, gorda? Relata l'existència d'uns éssers que es troben en captivitat des del seu naixement a l'interior d'una fosca taverna. L'única llum que tenen és la que prové de les imatges projectades a la paret d'enfront. El mite explica que un d'ells aconsegueix alliberar-se. Es narra que aquest captiu, al ser alliberat, descobreix que fora la taverna hi ha un món exterior, a l'intempèrie, on hi fa fred, i la llum encega. Però armat de valor, aquest home surt per veure per primera vegada el món exterior amb els seus propis ulls. Soc una tortuga. Una tortuga. És una tortuga, o això és el que dic. Es troba per primera vegada al món de les idees i acaba de trobar-se amb 3 membres del Club de l'Essència, una entitat oficial que busca la veritable essència de les coses i la vida. Que voti l'essència! Que voti l'essència! Que voti... En aquest món de desavinences polítiques, socials, desastres climàtics i lluita per la supervivència, la humanitat necessita temps per buscar la veritat. Necessitem temps, doncs, per poder pensar. Les coses molt sovint no són com d'entrada ens sembla que són. No. Tu no ets qui penses que ets. Mira't bé, observes i pensa. Pensa sobretot en allò que fa que siguis qui ets i no un altre. Estic parlant, ni més ni menys, de l'essència! De la teva essència! Danke! Bitte! Uala! Uala! Sí! Sensi! Un moment! Qui sou? Qui sou? Què feu? Som el Club de l'Essència! Estem fent un peregrinatge! Sí, estem seguint una estrella. Sí! L'estrella! Soc jo! Anem a veure el Messies! El nom de Messies es dona a l'enviat que portarà la pau a la humanitat. Molt bé, puc venir vosaltres? Puc venir vosaltres? No! Abans t'hauràs d'aprendre això! L'Estatut! Els estatuts del Club de l'Essència! És que... Creixen l'altre! Ein Volk, ein Messi! Sensi! Innocència! Increïble! Què has dit? Què has dit? Has dit alguna cosa? No. Res. Ai, mira una tortuga! Ei! Ha tornat! Parla! Ja m'he llegit els vostres estatuts.
no sóc cap tortuga. I, ojo. Digues home. Quina closca que tinc. No en recordeu? Ja m'he llegit els vostres explicar. Jo sóc cap tortuga. Es diu Leo, o això és el que diu, i acaba de topar-se amb 3 membres del Club de la Innocència, una entitat clandestina que vol retornar la innocència a la humanitat. I tu, com que ho veig, ho fas molt bé. Hauràs de córrer per atrapar-los al Club de l'Essència abans que sigui massa tard. Un cop els atrapis, els donaràs aquestes pastilles. Aquestes pastilles són somnífers. Els somnífers els adormiran. I així, nosaltres les podrem avançar i raptar el Messies abans que sigui massa tard. Tota aquesta gent confia en tu. No els pots fallar. Ho entens? Sí! Sí. Sí! Sí! Sí. Llavors, què fas aquí parat? Obre la boca. Bé. Oh! Tu, on vas? Ei! Sou vosaltres! Aparta't del mig. Anem a adorar el Messies. Un moment! Deixeu-me que reparteixi així aquest pa com a bons germans sans per acompanyar-me. Això aparentment potser sembla una pastilla, un somnífer, però això no és més que un tros de pa. Així el peix entra millor. Preneu-lo com si del meu cos es tractés. Un moment. Sí, tu primer. No, feu. Què us ha de passar? Veus que avui tinc l'estómac una mica regirat i a mi, a més, el pa mai m'ha fet gaire gràcia. I sóc al·lèrgic al llevat. Veieu com no passa res? L'únic és que a mi em fa agafar son, on, off. Voleu saber què li passa a qui intenta trair el Club de l'Essència? Sí! L'home de la taverna és abandonat, rebutjat, repudiat i se sent fracassat. Però és que en aquest món, per sentir-se viu, un ha de conèixer el patiment, el sofriment. Només si un ha estat a punt de morir, pot tornar a néixer. Vindria a ser una mena de reencarnació, de resurrecció.